I el grup municipal de Junts per Tortosa ha valorat positivament la sentència absolutòria al regidor Domingo Tomàs després que un dels membres d'un grup de teatre que havien d'actuar al final de la Festa del Renaixement el denunciés per una agressió. Junts assenyala al PSC i assegura que hi ha hagut una clara intencionalitat política perquè el denunciant és militant socialista i membre de l'executiva del partit a Tortosa. Tot això des del PSC, però, han desmentit que fos membre de l'executiva. La portaveu de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, també ha reclamat una disculpa pública de l'alcalde de la ciutat, Jordi Jordan, i també de la primera tinent d'alcalde, Maria Eixa, per no respectar, diu, la presumpció d'innocència i demanar la dimissió de Domingo Tomàs. Hi havia una intencionalitat política absoluta i clara perquè estem davant d'un denunciant que és militant històric del Partit Socialista, membre de l'executiva actualment, i per tant és evident que hi havia una intencionalitat de fer mal a nivell polític i per tant dirigit políticament des del Partit Socialista.